què tal? Molt bona nit. Aquest vespre l'Ajuntament acull el ple extraordinari de pressupostos i dijous acollirà l'ordinari corresponent a l'octubre. Les diferents formacions polítiques hi portaran 7 propostes de resolució i 3 propostes d'acord de Junta de Portaveus. També està prevista la intervenció de 2 entitats ciutadanes. La neteja de pintades vandàliques i l'ampliació d'horaris a les biblioteques seran 2 dels temes centrals. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars. Els matrimonis a Terrassa han caigut un 10% durant el 2013, segons dades de l'IDESCAT. Des de 2005, les cerimònies civils superen les religioses i cada vegada són més habituals. Aquest dissabte, 6 xefs han participat al concurs de cuina contra el malbaratament alimentari al vapor Ventalló. Han hagut de crear una recepta a partir de restes d'aliments de restaurants i serveis de càtering. Els més petits han celebrat aquest dissabte el Dia Universal dels Drets de la Infància. La festa ha comptat amb tallers de narració, de construcció d'instruments musicals, una batucada i un cinefòrum. El Terrassa Futbol Club empata 1 contra el Sabadell B i veu com la zona de play-off d'ascens s'allunya a 4 punts. El municipal Pepín Valls de Castellà del Vallès va presentar un sensacional aspecte per presenciar el derbi. Carles Montoro, a 4 minuts pel final, va neutralitzar el gol dels arlequinats. El Club Agara es mostra molt superior al Club Deportiu Terrassa en el derbi masculí d'hoquei. Els de Patricio Kinnan van guanyar per 3-0. L'Atlètic Femení, en canvi, continua renyit amb el gol i no passa de l'empat a 0 amb el tenis. Com cada dilluns, les diferents formacions polítiques de l'Ajuntament de Terrassa han celebrat la Junta de Portaveus de cara al ple de dijous. A la sessió es debatran 7 propostes de resolució. Les que portaran els grups de l'oposició fan referència a la neteja de pintades i a l'ampliació de l'horari de les biblioteques. Setmana d'intensa activitat política a l'Ajuntament de Terrassa amb la celebració de 2 plens, un d'extraordinari aquest dilluns per aprovar els pressupostos per al 2015 i un d'ordinari dijous corresponent al mes de novembre. Avui n'han parlat els portaveus dels diferents grups polítics municipals reunits en junta. A la sessió de dijous es debatran 7 propostes de resolució. 2 són del Partit dels Socialistes, una en defensa dels clubs esportius de base demanant una nova moratòria davant del pla d'inspeccions del personal voluntari previst pel govern. L'altra té a veure amb l'ajornament de les execucions hipotecàries i vol ampliar el període i els supòsits de vulnerabilitat per poder acollir-s'hi. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa proposa sol·licitar al govern de l'Estat la posada en marxa, de forma urgent, d'un subsidi d'entre 426 i 480 euros per a persones sense feina i sense cobertures. La formació sol·licita que no sigui necessari esperar un any sense ajudes, eliminar la durada màxima de 6 mesos i que el programa es mantingui actiu fins que la taxa de torno baixi del 20%. Per la seva banda, Convergència i Unió presenta 3 propostes de resolució al ple. La formació vol impulsar un estudi sobre les pintades vandàliques que hi ha i elaborar un pla de xoc per esborrar-les. Vol diferenciar-les de les expressions artístiques i, en aquest sentit, que s'adecuïn espais per aquests grafits. La segona moció vol felicitar la ciutadania que va participar a la jornada del 9-N i rebutjar la querella presentada per la Fiscalia General de l'Estat contra Artur Mas, Joana Ortega i Irene Rigau. En tercer lloc, la coalició pretén l'adhesió i participació a la campanya He for She, un moviment solidari internacional per la igualtat de gènere. La proposta presentada pel Partit Popular demana ampliar els horaris de les biblioteques i millorar-ne els espais d'estudi, així com actualitzar la informació que apareix a la pàgina web municipal en referència als serveis de què disposen. En l'àmbit de participació ciutadana hi ha prevista la intervenció de 2 entitats. D'una banda, el col·lectiu Iaio Flautes Terrassa exposarà les seves crítiques a les retallades en l'aplicació de la Llei de la Dependència. De l'altra, la Gallineta portarà al ple el debat sobre la necessitat o no de construir la passera de Mútua. El nombre de matrimonis continua baixant a la ciutat de Terrassa, mentre que les cerimònies civils cada cop tenen més adeptes. I és que el nombre de cerimònies civils és majoritari des del 2005, entre parelles mixtes, i cada vegada creix més la diferència respecte a les religioses.
L'any 2013, el nombre total de matrimonis registrats a Terrassa ha estat de 716. La dada representa un descens de més del 10% respecte al 2012. De fet, la xifra de casaments va de baixada a la nostra ciutat en els darrers exercicis, tret d'un repunt al 2011 i queda molt lluny dels més de 1.000 enllaços anuals de finals de la dècada dels 90 del segle passat o principis del 21. Són les darreres dades publicades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. El nombre de matrimonis entre persones del mateix sexe, 17, representa un 2,37% del total. Durant el 2013, 699 casaments són entre persones de diferent sexe. La xifra també representa un descens de gairebé el 10% respecte al 2012. El nombre de cerimònies civils és majoritari des del 2005 entre aquestes parelles mixtes i cada vegada creix més la diferència respecte a les religioses. Així, el 2013, 584 casaments van ser civils, 114 catòlics i un d'altres religions. Només 196 d'aquestes cerimònies s'han celebrat a Terrassa. La majoria de les parelles mixtes estan formades per persones solteres, un 22,8% dels homes i un 19,7% de les dones es casen en segones o terceres núpcies perquè són divorciats o vidus. El mes de juny és el que registra més nombre de matrimonis, seguit de juliol, setembre i octubre. L'agost, el que menys. Sis reconeguts xefs han participat aquest dissabte al Vapor Ventalló en el concurs de cuina contra el malbaratament alimentari. La jornada ha estat organitzada pel Consorci de Residus del Vallès Occidental i l'Àrea de Medi Ambient de Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa en el marc del programa Recuperem. Es calcula que a Catalunya cada persona llença l'any gairebé 35 quilos de menjar en bon estat, el que econòmicament suposa una pèrdua de 111 euros. Amb l'objectiu de conscienciar i lluitar per l'aprofitament dels aliments, s'ha organitzat aquest dissabte el concurs de cuina contra el malbaratament alimentari. Tres grans equips de cuiners locals han hagut de crear una recepta a partir d'un producte bàsic i de les restes d'aliments provenents de restaurants i serveis de càtering. Els xefs s'han trobat una sèrie d'ingredients i a partir d'aquí han pogut triar lliurement quins acabarien composant el seu plat. El resultat, dos grups han elaborat macarrons i un altre ha tingut la patata com a protagonista. Nosaltres el que hem fet ha estat agafar totes les verdures que teníem a la temporada, la carbassa, la coliflor, la col, les bledes, fins i tot la pell de la taronja. Doncs hem agafat això per fer un sofregit, a partir del qual doncs, hem posat aigua, hem aixecat el bull i hem bullit els macarrons amb la mateixa aigua i sofregit. No? Després hem acabat amb algunes herbes i espècies aromàtiques. El que ens ha agradat de color de verdures, i hem dit, bueno, ponem-la a fer la primavera, els colors verds. No? Ens ha tocat el verd, doncs anem a fer la primavera. I hem agafat els colors de la verdura, el groc, els tres colors del pebrot, una ceba que hem trobat per casualitat, rovellons, els macarrons, una mica d'all, julivert, i bueno, hem fet com uns macarrons de casa, els de la iaia de tota la vida, no? Els macarrons de verdures, han fet amb molt de carinyo, això sí. L'equip verd, encapçalat per la xef del restaurant El Cingle de Vacarisses, Montse Estruc, s'ha proclamat guanyador del concurs en ser el plat que ha rebut més vots per part dels assistents. Per poder votar, el públic ha hagut de portar un quilo d'aliments que serà traslladat al rebost. Els més petits de la casa han celebrat el Dia Universal dels Drets de la Infància. Ha estat també aquest dissabte, en aquest cas a la Plaça Nova, on s'ha pogut escoltar la lectura del manifest. Ha estat el punt final de la festa que s'ha celebrat amb motiu d'aquesta commemoració a diferents espais de la ciutat gràcies a l'Associació Terrassenca d'Entitats de Lleure. Els més petits de la ciutat han celebrat aquest dissabte a la tarda el Dia Universal dels Drets de la Infància. La Plaça Nova ha acollit la lectura del manifest. Ha estat el punt final de la festa que s'ha celebrat amb motiu d'aquesta commemoració a diferents espais de la ciutat gràcies a l'Associació Terrassenca d'Entitats de Lleure. Ens intentem ajuntar els esplais i caus de la ciutat, sobretot per amb l'objectiu de reivindicar els drets dels infants, que avui en dia a la societat i en el món on estem encara no creiem que es vulneren i que la majoria no es compleixen. No? Per tant, és un dia per, primer de tot, treballar amb els infants, quins són aquests drets que han de tenir i que s'han de complir, també deures, i per altra banda per reivindicar una mica a la societat i en el món on estem de que s'han de complir. La festa ha comptat amb activitats com ara tallers de narració, de construcció d'instruments musicals, una batucada amb instruments reciclats o un cinefòrum, entre d'altres. Ens hem dividit per diferents grups d'edat, els petits, els mitjans, els grans i els joves, i adaptant una mica l'activitat a l'edat dels nens, doncs hem intentat treballar doncs, amb els objectius de cada grup d'edat, doncs una mica això, no? Els drets universals dels infants,
I bueno, hem fet cançons, hem fet bueno, amb música, cant, jugar, de totes les maneres. Un cop acabada aquesta lectura ha tingut lloc l'actuació de diversos grups de cultura popular com els Bastoners de Terrassa. Interessant debat sobre la cultura a Terrassa. El PSC l'ha organitzat amb la presència de 5 regidors de cultura de l'Ajuntament des del 1979. Tots ells han fet un recorregut per l'evolució cultural de la ciutat. Des del primer regidor a l'actual han recordat dinàmiques culturals i han apuntat polítiques de futur. La cultura local a debat. 5 regidors de cultura de l'Ajuntament de Terrassa des del 1979 s'han assegut en una taula per fer un recorregut per l'evolució cultural de la ciutat. Des del primer regidor electe fins a l'actual s'han recordat les antigues dinàmiques culturals fins a apuntar cap a les polítiques de futur. I em sembla que va ser això que va passar a Terrassa i que no va passar en altres ciutats, on tot i haver-hi, suposo també, el seu entramat cultural, no hi va haver aquesta simbiosi. Ara s'havia de fer tot, com també s'havia de fer la ciutat. El que és molt important és la participació i que els ajuntaments o l'Ajuntament escolti a la ciutadania. I per tant és molt important que no es faci res només des de l'Ajuntament. Ara ja no s'accepta que doncs, votes i delegues en els regidors o les regidores que facin. Potència cultural entre els pintors, escultors, les arts escèniques, és que tenim un bullit de gent que proposa i les propostes que s'han fet des de l'administració, des de la regidoria de cultura, penso que és molt, molt, molt interessant. És una ciutat potencialment cultural molt potent. Hem millorat molt amb continents, amb equipaments, i han de continuar treballant amb garanties els continguts i fer-ho de tots els àmbits artístics, d'arts escèniques, lectura pública, fer-ho amb garanties de qualitat. L'acte celebrat divendres al vespre al Casal del Vapor Gran ha estat organitzat per la Comissió de Cultura del PSC de Terrassa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha presidit aquest divendres l'edició número 22 del sopar solidari de la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica, l'Oncolliga. El sopar va tenir lloc al restaurant Imperial. A l'acte també hi van assistir el tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manuel Pérez, representants dels grups municipals i altres membres de la corporació local. Però deixeu-me que us digui una cosa. Explicaries a algú que no és aquí, a algú de fora, tot ens cau damunt i és difícil de suportar. Els professionals coincideixen que una alimentació sana i la pràctica d'esport són claus en el bon estat de salut. Una jornada de salut i activitat física organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa ha comptat amb professionals de la restauració i de l'activitat física. La nutricionista Gemma Salvador ha ensenyat la clau per menjar amb les 3 B. B, bo i barat. La jornada de salut i activitat física ha posat de relleu aquest dissabte la importància d'una alimentació sana juntament amb la pràctica regular de l'esport per mantenir un bon estat de salut. La segona edició d'aquesta iniciativa, organitzada pel Centre Excursionista, ha comptat amb les aportacions de dietistes professionals de la restauració i de l'activitat física. La primera en parlar ha estat la nutricionista Gemma Salvador, que ha ensenyat quina és la clau per menjar bé, bo i a bon preu. D'entrada plantejarem si és possible, perquè jo crec que hi ha molta gent que pensa que no es pot coordinar això, que per menjar bé no pot ser que gasti, que inverteixis pocs diners. I aquí el que intentarem demostrar amb aquesta mitjoreta és que sí, que hi ha eines, elements i estratègies per poder-ho fer així, sobretot basant-nos en el prototip d'alimentació mediterrània. Nosaltres ens centrarem en destacar els beneficis de la dieta mediterrània adaptada a la situació actual. Les conferències han seguit amb l'educadora en alimentació Ada Parellada, el tècnic del Consell Català de l'Esport, Marc Moreno, i la nutricionista del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, Sayo Segura. Si nosotros fuésemos vehículos, ¿no? Un vehículo sin gasolina no se mueve, pues nosotros sin nuestra energía diaria tampoco nos podemos mover. Eso sí, no solamente es importante la cantidad de energía que ingerimos, sino también ver de dónde viene ese tipo de energía, ¿no? No es lo mismo tomar una dieta a base de donuts de chocolate, ¿no? O tomar una dieta correctamente equilibrada, saludable y que garantice todos esos macro y micronutrientes que necesitamos. La jornada ha finalitzat amb un tast de marxa nòrdica al Parc del Nord. Us parlem ara de Qigong, una disciplina que es practica en països de l'Orient amb l'objectiu de millorar la salut i mantenir un bon nivell energètic. Són exercicis suaus però molt beneficiosos que combinen respiració, moviment, intenció, relaxació, estirament i elongació.
Prop d'una vuitantena de persones s'han aplegat aquest diumenge al Parc de Vallparadís per practicar Qigong. Es tracta d'una disciplina practicada inicialment a la Xina des de fa diversos mil·lennis. La seva finalitat és millorar la salut i mantenir un bon nivell energètic global. Qi significa energia i Kung treball, el que s'acabaria traduint com el treball de l'energia interna. Consisteix en exercicis suaus però molt beneficiosos que combinen respiració, moviment, intenció, relaxació, estirament i elongació. L'activitat ha anat a càrrec d'Ivan Trujillo. La d'aquest diumenge ha estat l'última sessió d'aquesta disciplina impulsada per la Regidoria de Polítiques de Gènere, que n'ha organitzat 5 durant els mesos d'octubre i novembre. La catedral de Terrassa ha estat l'escenari aquest dissabte de la missa aragonesa cantada pel grup de Jota Los Pilares d'Aragón. L'acte s'emmarcava en la 6ª trobada de cases i centres d'Aragó a Catalunya, organitzada per la Federació de Cases i Centres Aragonesos de Catalunya. Monsenyor Salvador Cristau ha estat l'encarregat de presidir la missa amb motiu de la trobada dels diferents centres aragonesos, a la qual també ha assistit el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Posteriorment, i ja a la tarda, s'ha fet el teatre principal, el Festival de Jota, que ha comptat amb l'actuació del grup de Jota de la Federació de Cases i Centres Aragonesos a Catalunya i també amb la presència de Roberto Ciria. Lo importante es ser y mantener uno siempre encendida. Y el gran Festival de Jota... Julià Navas ha guanyat el Premi de Relats contra la Violència Masclista. Divendres es lliurava el premi i el reconeixement als 10 finalistes de l'Estat. Es publicaran en un recull de l'editorial Hades. Aquest any han mort 44 dones per violència masclista, 13 de les quals a Catalunya. L'obra Cuéntame un cuento de Julia Navas de Gijón ha estat la guanyadora del Premi Literari de Relats contra la Violència Masclista, que per segon any convoca el Departament de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa en l'àmbit de tot l'Estat. Cuéntame un cuento ironiza sobre los caballeros andantes, los príncipes, que una vez conquistada la princesa se convierten en carceleros y crean un foso a su alrededor y las alejan del entorno de sí mismas, las anulan poco a poco hasta convertirlas en sus marionetas. Aquest divendres s'ha fet entrega del Premi a la Biblioteca Central, així com el reconeixement als 10 relats finalistes que es publicaran en un recull de l'editorial Hades. Entre els finalistes hi ha l'obra del terrassenc Joan Canyabate, On el mar ens porti, Donde estaba yo, d'Anna Maria Correa de Blanes, o Així com les marees, de Maria Farners Casas de Lleida, han estat les dues catalanes finalistes. En total s'han presentat una 50ena d'originals procedents de 23 províncies espanyoles i de 13 comunitats autònomes. Aquesta és la segona edició d'un concurs que forma part de la campanya municipal per sensibilitzar la societat contra la violència masclista. Encara hi ha dones que moren a mans de les seves parelles o exparelles com a conseqüència del masclisme, i això és un indicador clar que la plena igualtat entre homes i dones encara, malauradament, no s'ha aconseguit. Una i altra vegada ens topem amb històries de dolor, amb històries de terror, històries que fa milers d'anys que repeteixen i que tenen els mateixos protagonistes. Però per sort això està canviant els últims anys, o no per sort ni per atzar, sinó perquè cada vegada hi ha més persones compromeses a fer que realment les coses canviïn. Aquest any ja han mort 44 dones per violència masclista, 13 de les quals a Catalunya. L'any passat, 54 dones van morir en mans de les seves parelles. L'Església de la Sagrada Família de Terrassa ha acollit aquest dissabte a la tarda la presentació del CD titulat Sardanes oblidades 2 de Josep Freixas i Vivó. Aquest CD comprèn 12 composicions i pertany a un grup de 115 sardanes recollides amb el nom de Sardanes oblidades, que van estar molts anys guardades al calaix del silenci i la humilitat. La presentació d'aquest disc recopilatori de sardanes ha comptat amb la participació de la cobla La Principal de la Bisbal. Precisament la nostra ciutat feia lliurament la setmana passada del Premi de Músic de l'Any de Terrassa al professor i compositor Josep Freixas i Vivó pels seus 60 anys de trajectòria professional en el camp de la composició i en la direcció de conjunts corals. Josep Freixas, de 84 anys, és un prolífic músic i compositor que ha escrit més de 100 sardanes i ha editat una dotzena de discos. L'any 2003 ja va publicar el primer volum de Sardanes oblidades i ara ha fet el mateix amb el segon volum.
Precisament divendres passat es va celebrar la Diada a Santa Cecília, patrona dels músics. L'Auditori Municipal va ser l'escenari de la celebració del concert de Santa Cecília en una activitat emmarcada en el cicle de concerts de l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa. El concert va anar a càrrec de l'alumnat de la promoció 2013-2014, que ha estat guardonat amb els Premis d'Honor del Conservatori 2014. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social i regidor d'Educació, Manuel Pérez, va assistir al concert de celebració del Dia de Santa Cecília. L'edició número 20 dels Premis Butaca de Teatre de Catalunya es fallen avui dilluns en una gala a 9:45 de la nit que transmetrà en directe Canal Terrassa Vallès. Serà des del Teatre Principal de Barcelona, on es coneixeran quines de les 30 produccions i 80 professionals nominats seran els guanyadors. D'entre els candidats figuren dos actors terrassens, Pere Arquilloé i Òscar Muñoz. Aquesta nit es donaran a conèixer els Premis Butaca 2014. La gala tindrà lloc al Teatre Principal de Barcelona. És ja la 20a edició d'aquests guardons de votació popular, consolidats com els Premis de Referència de les Arts Escèniques de Catalunya. L'espectacle Un aire de família encapçala la llista amb un total de 100 nominacions, entre les que hi ha muntatge, director i actor protagonista. A continuació, i amb 6 nominacions cadascun, destaquen El Caballero de Olmedo, nominat entre d'altres com a millor muntatge i director, L'Orfe del Clan del Zao, que té entre les seves nominacions millor muntatge, director i actor protagonista, Informe per una Acadèmia, nominats al seu director i actor protagonista, i Doña Rosita la Soltera o El Lenguaje de las Flores. Com a millor actor, opten a guardó Ivan Benet, Òscar Muñoz, Pere Arquilloé, Julio Manrique i Francesc Orella. Les nominades a millor paper protagonista femení són Gemma Brió, Clara Segura, Carlota Olcina, Carme Elias i Emma Vilarassau. De les 20 butaques que s'entregaran, una d'elles és singularment especial, el Premi Honorífic Anna Lizaran, aquest any concedit a l'actriu Rosa Novell, qui acaba de tornar als escenaris després de superar una malaltia. L'acte d'entrega dels butaques podrà seguir pas a pas a partir de 9:45 per 16 televisions locals de tot Catalunya gràcies a la realització en directe que ofereix la xarxa. Aquesta 20a edició vol rememorar els primers anys dels Premis Butaca, en què aquest esdeveniment era una gran festa. S'espera l'assistència de molts personatges de la vida cultural, social i política catalana, així com una àmplia representació dels professionals de la dansa, el teatre, la música i el circ. A continuació, Joan Gutiérrez ens apropa tota la informació relacionada amb l'esport. Avui ens parla de futbol, de l'empat del Terrassa amb el Sabadell B, però també d'hoquei herba i waterpolo. Fins ara. Bona nit. Podien haver estat 3 punts, però només en va poder ser un. El Terrassa va empatar amb el filial del Sabadell al derbi disputat ahir a Castellà del Vallès. Els agrencs surten satisfets del joc exhibit, però veuen com el playoff d'ascens es torna a allunyar. El Terrassa Futbol Club ha empatat a 1 amb el Sabadell B en un dels derbis comarcals de la jornada, disputat aquest diumenge al municipal Pepín Valls de Castellà del Vallès. Un resultat que deixa els de David Pirri a 4 punts dels llocs del play-off, ja que els primers 4 classificats no han fallat. Només el Rubí ha cedit un empat a casa. Com era de preveure, de futbol poc se n'ha vist, sobretot en els primers 45 minuts, on les ocasions de gol pràcticament no han existit i el joc ha estat contínuament interromput. L'únic a destacar, la lesió del porter local Sergi als 26 minuts. Un xut de Jaime molt desviat i un altre d'Ernest per als arlequinats han estat les aproximacions amb més perill. En el segon temps tot ha canviat i els dos equips han buscat més la porteria contrària. Ortega ha estat providencial posant una mà a tir d'Ernest. Vilajosana també ha pogut avançar al Terrassa, però no ha controlat bé una assistència de Montoro. En el minut 53, però, ha arribat el gol de la jornada. Agus engalta un xut des de fora de l'àrea imparable per a Ortega. Els de David Pirri han pogut empatar 10 minuts més tard en un clar penal sobre Javi González. Però Jaime ha enviat la pilota per sobre del travesser. El Terrassa ho ha seguit intentant i a 4 minuts per al final ha arribat la recompensa. Ángel Pérez centra, Montero fa un misto, però Montoro s'hi acaba superant Fuentes per establir l'empat. Fins i tot els 3 punts han pogut viatjar cap a Terrassa en una acció en la que Estellés comet penal sobre Víctor Merchant ja en el temps afegit. L'àrbitre, però, ha considerat que la infracció ha estat fora de l'àrea. El xut de la falta de Merchant ha marxat fora. Nos vamos contentos porque nos llevamos un punto, sumar es importante,
y porque nos seguimos sin perder nuestra identidad. Yo pienso que sobre todo el segundo tiempo se ha visto un Tarrasa que juega al fútbol, que crea ocasiones, incluso variando el sistema, hemos sido aún superiores y la verdad que a mí me ha encantado. Ha habido una parte del partido, sobre todo el segundo tiempo, que ha sido preciosa. Sisè amb 22 punts, el Terrassa rep diumenge al Vilafranca. El derbi entre el Sabadell i el Terrassa ha omplert les graderies del municipal Pepín Valls de Castellar del Vallès, que és, en definitiva, on juga el conjunt de Toni Rodríguez durant tota aquesta temporada. Més de 1.000 persones han presenciat aquest partit en directe, una xifra insòlita en camps de la tercera divisió. El que està clar, però, és que totes dues aficions han respost i no els ha importat desplaçar-se fins al municipi veí per viure el derbi. No s'han de destacar incidents més enllà de les tensions que es produeixen habitualment dins del terreny de joc i durant el partit, i també fora del mateix entre les aficions de l'etern rival. No deixem el futbol, i en aquest cas tampoc el centre d'Esports Sabadell, perquè Àlex García és el substitut de Miquel Olmo al capdavant del primer equip. L'han presentat aquesta mateixa tarda. Aquest diumenge el club arlequinat ha comunicat la seva destitució, la de Miquel Olmo, pels mals resultats, ja que el Sabadell va sumar dissabte la 8a derrota a la Lliga, concretament per 3-1 al camp del Racing de Santander, un resultat que torna a col·locar el Sabadell en places de descens. Així doncs, s'acaba l'aventura del tècnic agadenc a Sabadell. Recordem que Olmo va agafar les regnes de l'equip fa un any, quan el club va destituir Javi Salamero també pels mals resultats. A partir de llavors, el conjunt arlequinat va traçar una trajectòria ascendent amb Miquel Olmo a la banqueta i va estar a punt de disputar la promoció d'ascens a la primera divisió. Repassem la jornada d'hoquei herba, que afrontava la penúltima jornada de la primera volta. En categoria masculina, clara victòria del Club Agara davant del Club Deportiu Terrassa. Un bon inici dels ratllats va ser decisiu per acabar imposant-se per 3-0. L'Atlètic, que torna a ser segon, va empatar 3 amb el Complutense. El Club Agara s'ha emportat el derbi amb el Club Deportiu Terrassa, disputat al Pla del Bonaire. El conjunt ratllat ha guanyat 3-0, un partit que s'ha decidit en els primers minuts i sense alguns dels jugadors titulars com Edi Tubau, Eduard Bosch o Roger Madalonga. Pepe Romeu ha avançat el seu equip als 9 minuts en transformar un penal córner. I dos minuts més tard, els de Patricio Quinan han fet el segon mitjançant Guillem Fustagueres, que ha aprofitat les facilitats defensives que donava el Club Deportiu Terrassa. Nil Sánchez ha evitat el tercer dels locals en un penal llançat per Lluís Mercader. Els de Quique Suárez només s'han apropat a la porteria de Kiko Cortés en els últims minuts del segon quart, però no han estat capaços de transformar cap dels tres penals corners que han tingut de forma consecutiva. Als 7 minuts de la represa, Pepe Romeu ha sentenciat des del punt de penal, fent pujar el 3-0. La verdad que estoy muy contento por lo que hicimos hoy. Hemos cambiado un poco el equipo y hemos probado cosas y han salido bien. La búsqueda del resultado, el objetivo, el resultado se dio, pudimos hacer goles de penalti y bueno, satisfecho con el trabajo de los jugadores. Es un equipo muy peleón, muy guerrero, que tiene gente joven con muchas ganas y ha peleado con mucha actitud y la verdad es que no podemos decir nada, ha sido un resultado justo, han estado mejor que nosotros, han peleado mejor que nosotros y ya te digo que la clave fue que el partido se nos puso con dos goles muy rápido. El Club Egara continua quart, amb 12 punts, mentre que el Club Deportiu Terrassa és últim amb un i veu com la permanència es complica cada cop més. Per la seva banda, l'Atlètic ha empatat a 3 al camp del Complutense i recupera la segona posició, ja que el Club de Campo ha caigut per 2-1 amb el Polo. Els de Roger Pallarols depenen de si mateixos en l'última jornada de la primera volta per ser caps de sèrie a la Copa del Rei. I en categoria femenina, l'Atlètic millora la imatge dels darrers partits, però continua sense trobar el camí de la victòria. Ahir empat a 0 amb el tennis de Santander. La Gara, per la seva banda, va perdre a Canàries per 2-0. L'Atlètic no ha passat de l'empat a 0 amb el tennis de Santander a Can Sales en la penúltima jornada de la primera volta. El conjunt d'Oriol Fèlix continua sense guanyar la Lliga, però ha millorat la imatge respecte als darrers partits i ha aconseguit un punt molt valuós contra un rival directe en la lluita per la permanència. Les agarenques són penúltimes amb 4 punts.
L'Atlètic ha estat l'únic que ha trepitjat l'àrea rival en el primer temps, però per veure alguna ocasió clara de gol s'ha hagut d'esperar fins al tercer quart. El tenis ha avisat des del punt de penal, mentre que les groc i negres no han sabut definir davant de la portera càntabra. I venim d'una situació doncs, que l'equip anímicament doncs, està tocat doncs, perquè ve d'un començament de lliga en què no han guanyat cap partit i només hem aconseguit doncs, 4 empats, no? I avui doncs, es volia guanyar, evidentment. Però penso que hem de mirar la part positiva i és que avui defensivament s'ha jugat bé, en tema de construcció també, i ha faltat definir davant una mica més d'agressivitat dintre l'àrea, buscar doncs, situacions una mica més clares, no? I definir més a davant. El resultat no ha sigut el que volíem, està clar, però potser ens quedem amb una mica la tranquil·litat, aquesta tranquil·litat doncs, que bueno, jo crec que les jugadores doncs, tornin a guanyar, han disfrutat el camp, han jugat bé, i com a equip doncs, quedem amb això, que és positiu. No? Per la seva banda, el Club Egara ha encaixat la tercera derrota de la temporada en perdre 2-0 amb el Taburiente. Les ratllades són sisenes. I en waterpolo, el club en natació Terrassa va donar un cop d'autoritat sobre la taula davant d'un dels rivals cridats a disputar el playoff pel títol a la divisió d'honor masculina. Els de Dalinar van guanyar per 15-7 al Sant Andreu i continua liderant en solitari la classificació. Sergi Mora, amb 7 gols, va ser tot un malson per la defensa barcelonina. El Club Natació Terrassa es manté líder a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Aquest dissabte el conjunt de Daninart ha ofert una imatge sòlida i sense fissures contra el Club Natació Sant Andreu, a qui ha derrotat per un contundent 15-7. Sergi Mora, amb 7 gols, ha donat tot un recital en atac i ja encapçala el rànquing de golejadors a la competició, amb 28 dianes. S'esperava un partit molt més equilibrat contra el vigent campió de la Supercopa, però els agarencs ràpidament han marxat en el marcador 4-1 amb gols de Mora, Ricard Alarcón i Ivan Gallego. El natació ha estat molt regular, tant en atac com en defensa, i un nou parcial de 4-2 en el segon quart ha encarrilat el partit al descans, al qual s'ha arribat amb 8-4. El Sant Andreu s'ha col·locat a 3 gols dels agarencs a l'inici del tercer període, però un parcial de 2-0 mitjançant dianes de Mora i una espectacular vaselina d'Òscar Aguilar ha deixat sense capacitat de reacció els visitants, que han acabat encaixant un parcial de 5-2 en els últims 8 minuts. Sí, a més contra un rival que ens posa les coses molt difícils, de sempre, no? I a més un Sant Andreu doncs, ha fitxat bé, que jo crec que ha crescut com a equip, però bueno, que és un equip molt, molt nou, que a poc a poc anirà acabant d'ajustar les seves peces i que a poc anirà fent més mal. Però, sens dubte, estic molt satisfet perquè, bueno, perquè jo crec que un dels grans mèrits d'aquest partit és la regularitat que hem tingut, no hem tingut cap mena de llacuna. Hem aconseguit anar sumant molt regulars en tot el partit i mantenir aquesta tensió justament fins al final. El Club Natació Terrassa manté un punt d'avantatge respecte al segon, l'Atlètic Barceloneta. Dissabte, els de Nart visiten el Club Natació Sabadell. Doncs, Laura, una fantàstica victòria del Club Natació Terrassa en aquest partit de Lliga contra el Sant Andreu, 15-7, gols de Sergi Mora. De moment la cosa va bé, i atenció perquè dissabte hi ha el derbi a Can Llong contra el Club Natació Sabadell, que sempre és aquesta piscina que sempre costa poder treure els 3 punts. Anem a veure si té sort el conjunt de Dalinar. A veure si ho aconsegueixen. Vinga, demà ens veiem. Parlem de més coses demà. Gràcies, Joan. La cantautora canària Rosana ha tornat a passar per Terrassa, on ha actuat aquest passat dissabte a la nit al Centre Cultural. Després d'una intensa gira de 3 mesos per Sud-amèrica, Rosana ha portat el seu darrer disc, 8 Lunas. La cantant anomena així el seu últim treball fent referència als 17 anys, sumant 1 i 7, que porten al món de la música. L'artista va debutar l'any 1996 amb l'àlbum Lunas Rotas, revolucionant el mercat de la música espanyola. Amb imatges i la seva música d'aquest concert de Rosana ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà.